L'energia és un bé de primera necessitat, és un dret fonamental i per això cal administracions públiques que garanteixin el servei públic, que garanteixin l'accés a tota la població. Malauradament, a l'Estat espanyol, en els darrers anys, es va privatitzar el negoci de l'energia donant peu a l'oligopoli, és a dir, a poques empreses que controlen, fins ara controlaven el mercat de l'energia i que han protagonitzat pujades abusives any rere any i que han provocat pobresa energètica que ha afectat a milers de famílies. També han boicotejat una cosa que és una demanda ciutadana, que és que l'energia sigui cada cop més renovable, que sigui fotovoltaica, perquè necessitem defensar un món sostenible en un món que s'enfronta a un gran repte, que és el canvi climàtic. Per tot això, a Barcelona hem complert amb un compromís importantíssim per nosaltres, amb una de les mesures més importants del mandat, que és crear un operador energètic municipal. Avui podem presentar Barcelona Energia. Barcelona es connecta al seu operador municipal, que garanteix que ens podrem autoabastir com a ciutat. És a dir, que l'enllumenat públic, els semàfors, les biblioteques, els centres cívics, els poliesportius, a partir d'ara es podran il·luminar amb energia 100% renovable i produïda de forma local, ja sigui a través d'infraestructures de l'Ajuntament, ja sigui col·laborant amb la ciutadania, que també podrà participar posant plaques fotovoltaiques als edificis. Això per nosaltres és un pas molt important amb aquesta primera fase, on podem autoabastir la ciutat de Barcelona i els seus equipaments, però arribarà una segona fase també molt important a partir del gener vinent, on podrem també proveir a les famílies. Fins a un màxim de 20.000 llars podran també connectar-se a Barcelona Energia. I això també ens donarà un instrument molt poderós per combatre la pobresa energètica. Creiem que fem un pas molt important, creiem que estem responent a una demanda ciutadana que era un clam en els darrers anys. Necessitem garantir drets bàsics i l'accés a béns comuns com és l'energia, com és l'aigua, com és l'aire saludable, com és l'habitatge, i per això aquesta energètica municipal hauria de ser també una font d'inspiració perquè altres administracions que tenen moltes més competències i més pressupostos comencessin camins similars. Esperem que la Generalitat i que l'Estat ben aviat puguin començar aquest servei públic que per Barcelona és un camí sense retorn, és un canvi de paradigma cap a una ciutat més saludable, més sobirana, més justa i més democràtica.